Avui, a Copatges TV, anem en ruta fins a les caves Torelló, amb qui compartirem la barema i descobrirem alguns dels secrets de l'elaboració del cava. El tas d'avui comptarà amb la presència del cuiner gastrònom Pep Noguer i els nostres experts provaran de posar-se d'acord sobre l'origen de les bombolles del cava. Bona tarda, adeu. Que vagi bé, Quan torni... Hosti, si la conec, tio. Ai, adeu, adeu, adeu. A la ruta Copatges TV d'avui ens endinsem en el món del cava. Visitem Caves Torelló, una de les caves amb més solera, més prestigi i de més qualitat al nostre país. Anem a conèixer aquestes caves familiars. Parlar de caves Torelló és parlar de caves de qualitat i d'una història familiar que remunta a finals del segle XIV. Des d'aleshores ençà, la dedicació al món del vi ha anat passant de generació en generació. Ens trobem a les vinyes de la finca amb Antoni de la Rosa, qui juntament amb el seu germà Paco representa la 24a generació de caves Torelló. Avui els acompanyarem en un dia de barema i veurem el procés d'elaboració del cava. Bé, estem a la finca Can Martí, seu de les caves Torelló. Estem a 33 o 4 quilòmetres de Barcelona, direcció sud, a la comarca del Penedès, la famosa comarca del Penedès. I Can Martí és una finca de 135 hectàrees, totes juntes, i conservem dos masies medievals al mig d'aquesta propietat, amb la qual és molt important, per exemple, pel transport del raïm. Pensa que el raïm és molt delicat, des de que es talla fins que arriba a la premsa només passen 15 o 20 minuts. Això és molt important per evitar, per exemple, fermentacions espontànies. Ara estem a la zona de recepció del raïm. Ha arribat el raïm, hem abocat a la tolva de recepció, sempre acer inoxidable, i tot el raïm passarà per aquesta taula de selecció. Què fem aquí? Aquí el que intentem, si s'ha escapat, fem una primera tria a la vinya, però si s'ha escapat algun granet, alguna fulla, algun tros de redolta, algun insecte, el que fem aquí, el que està fent en Dani ara, és triar, si s'escau, i treure aquest granet que pugui no presentar bon estat. Quan entra un insecte, què feu? Es treu. De totes maneres, no és el més habitual, però sempre pot haver alguna abella, alguna aranya. El que més, sobretot, mira, veus? Fulles. Les fulles. Sí, això és el que molt important de treure. Potser aquí pot vindre algun trosset, alguna branqueta, algun raïm que no està bé, es treu. Algun de raïm pacificat, fora. Per tal que tot el que arribi a les premses estigui en perfecte estat sanitari. Un cop triat, el raïm passa per aquesta màquina que el desrapa, és a dir, que en separa la rapa o tronc dels grans. La rapa, igual que les fulles, ens donaria un gust herbaci i aspre al vi. Ara que ja tenim triats els grans del raïm, els conduïm fins a les premses. Hem arribat a les premses, on comença realment el procés de vinificació, no? Ja has vist que ha entrat el raïm, estem carregant, ara començarem a carregar les premses, hi ha 4 premses diferents aquí a Torelló, i una mica el tret diferencial nostre és que premsem amb un sistema que es diu inert, és a dir, eliminem tot l'oxigen de dintre de la premsa per evitar que el most s'oxidi, és a dir, si no hi ha contacte amb oxigen no s'oxidarà tan ràpidament com si premséssim d'una altra manera. El most que s'obté un cop premsat el raïm fermentarà durant 15 dies a temperatura controlada dins d'aquestes tines d'acer inoxidables gràcies al llevat i sucre que conté el mateix raïm. Què és la fermentació? Bé, la fermentació és aquell procés, aquella part del procés de vinificació en la qual el most es converteix en vi.
El raïm té llevat, el raïm té sucre. Quan tu premses estàs posant en contacte aquest llevat amb aquest sucre dins del most, i això és el que necessàriament provocarà una fermentació. I vol dir que el llevat, que és un microorganisme, vulgarment parlant, es menjarà el sucre que conté el raïm i provocarà dos efectes fonamentals. En primer lloc, que el sucre es convertirà en alcohol, per això el vi té alcohol. En segon lloc, la creació de gas carbònic. És un gas carbònic que es va creant lentament durant 15 dies, durant 15 dies lentament va fermentant el most. Aquí podem veure perfectament com bull. A l'estar els dipòsits oberts com els tenim, aquest gas carbònic després d'aquests 15 dies desapareixerà i es quedarà el vi tranquil absolutament, sense presència de gas carbònic. Amb el vi tranquil ja el tindrem llest per clarificar, és a dir, per treure'n els pòsits o les impureses. Posteriorment es farà la barreja de vins, o copatge. El copatge del cava Torelló correspon a una barreja d'un terç aproximat de macabeu, xarel·lo i parellada. I ja estarem llestos per provocar una segona fermentació, que és la que ens permetrà l'elaboració del cava. El cava és un vi que obtenim el gas carbònic provocant una segona fermentació dins l'ampolla. Com ho fem això? El que farem, igual que passava a la primera fermentació, el que farem amb la segona és afegir el vi, llevat i sucre. Aquest llevat i sucre el que farà és que necessàriament es provoqui una segona fermentació dins l'ampolla. I es tapa amb una xapa. Efectivament, es tapa hermèticament perquè el gas que es crea a la segona fermentació quedi tancat dins l'ampolla i es combini amb el vi, s'integri amb el vi. Per això el cava té bombolles, per això el cava té gas carbònic i té aquest desprendiment d'espuma. Un cop hem provocat la segona fermentació, comença el període de criança per al cava. Segons el Consell Regulador, serà un cava jove el que hagi reposat entre 9 i 15 mesos. Cava reserva el que ho hagi fet entre 15 i 30 mesos i cava gran reserva el que tingui més de 30 mesos de criança. L'ampolla es posa amb aquestes parets que nosaltres diem rimes i amb una temperatura absolutament sempre constant, amb quasi res de llum perquè el cava o qualsevol vi no vol que el molestin, no vol llum, no vol canvis bruscos de temperatura, el que vol és romandre tranquil·lament, foscor, que passin els mesos silenci, foscors, efectivament. Humitat. Vida monacal. Molt bé. I un cop ha passat aquest temps? Un cop passat aquest temps serà que decidirem nosaltres, voluntàriament nosaltres, un cop superat els límits legals, és quan procedirem a lo que és el remouage, no? El que diuen els francesos el remouage, és a dir, aquell procés mitjançant el qual transportarem aquest llevat que està dipositat a la panxa de l'ampolla. El que farem és fer-lo transportar molt lentament cap al coll de l'ampolla, que vagi baixant per gravetat fins al coll de l'ampolla, efectivament. Llavors aconseguirem, si ho hem fet bé, al llarg de 20 o 25 dies, amb uns mobles en forma dos taules enganxades, pupitres, volia explicar el que era, amb uns forats, que es posen les ampolles d'aquests forats, començarà l'ampolla de forma horitzontal, cada dia se li farà un octau de volta i una petita inclinació, de tal manera que la botella rota sobre si mateixa durant aquests dies i alhora es va posant coll avall. Durant aquests 25 dies aconseguirem, si ho hem fet bé, aquí ho fem ràpid i no es veu gaire bé, però si ho hem fet bé, amb 2 o 3 centímetres tenim acumulada el llevat mort, aquesta ampolla anirà dins d'una màquina amb un líquid congelant que en 2 minuts congela aquest tros de coll d'ampolla, podrem girar l'ampolla sense perill que es barregi el llevat perquè està congelat, una altra màquina destaparà l'ampolla, la pressió del gas carbònic expulsa aquest cubito de gel o de cava i ràpidament se li posa el tap de suro d'expedició que tots coneixem a casa. Ara que ja coneixem els secrets del procés d'elaboració del cava, ens reunim amb el Paco de la Rosa, amb qui gaudim del darrer i més exquisit pas, el tast. Això és el rosat, que cada dia més notem un increment amb el consum de rosat. Està de moda, no? Sí, està de moda. Abans el rosat era una mica més
el sector de mercat era molt més petit i ara, com tu dius, està de moda. Està tan de moda que nosaltres, inclús el rosat, en fem amb ampolla Magnum i el fem amb ampolla petita. Aquest rosat, que és aquest exactament des de la reserva del 2008, està elaborat en garnatxa i monestrell. O sigui, nosaltres no treballem ni amb pinot noirs ni treballem amb varietats forànies. I té, prova, veuràs que bo. Està ple de fruita al nas, groselles, frambueses, que són una autèntica meravella. I aquesta extensió la tenim després a la boca. Hem de mirar el color, xin-xin, mira els ulls, mira els ulls. Amb aquest nas notem tota aquesta frambuesa, tota aquesta grosella, fruta verda, fruta vermella. I en boca és espectacular. Full body, molt ple, molt gustós. Hem begut i continuem tenint la boca plena de carbònic, plena de gust d'aquest cava. La veritat és que estem molt contents d'aquest rosat. I explica'ns què és, què és aquest bon rotllo amb el Custo? Això és l'última creació que hem fet aquí a Cava Torelló. Li vam demanar a Custo Dalmau, que com tu saps és un dissenyador molt famós català, que ens dissenyés una ampolla. Som la primera ampolla dissenyada al País del Cava per un gran creador com és Custo, i el tio es va deixar anar i ell va fer aquest disseny, que al principi sembla una mica exuberant, però que recrea els llevats dintre de l'ampolla, ¿vale? Tots aquests bitxets són els llevats que estan dintre de l'ampolla i que surten i que volen sortir de l'ampolla. Són els llevats, per què ho dius tu? Perquè sembla una altra cosa. Bueno, són llevats, són llevats. No volem posar el punt i final d'aquesta ruta sense conèixer en què es diferencia el cava del xampany. Paco, vosaltres que feu caves amb tanta criança, amb tanta qualitat, què li diries a un consumidor que davant del teu producte et diu que sí, però que el xampany té més qualitat? Quina diferència hi ha? A veure, la principal diferència entre el cava i el xampany només té una diferència, que són les varietats amb les que s'elabora tant el cava com el xampany. El mètode d'elaboració és exactament el mateix. L'única diferència és el raïm. I el raïm i la zona d'elaboració. Nosaltres tenim una zona de maduració mediterrània, amb un clima mediterrani, amb una pluja molt controlada, unes hores d'insolació molt constants i que ens dona un producte meravellós, mediterrani, sobretot per la fruita. El xampany, com tu saps, està fet al nord-est de França, clima continental, clima mig atlàntic continental. Més fresc. La maduració és molt diferent, el raïm no madura tant com el nostre i és un raïm molt diferent. Què li diria jo a aquest consumidor? Pues que qualitat-preu, el cava no té discussió, o sigui, guanyem a tots els mercats. Amb glamour, bueno, ens porten 100 anys de diferència i arribarem.